L'Audiència de Palma avui ha acabat el judici contra una funcionària de l'Ajuntament d'Artà acusada de malversar 65.000 euros de doblers públics procedents de multes urbanístiques. Seguint aquesta darrera sessió al judici hi ha estat Margalida Riera. Margalida, bon dia, endavant. Bon dia, així és. Fa pocs minuts ha acabat aquest judici. L'acusada ha fet ús de la darrera paraula per dir només que ella no ha robat res i que és innocent. La Fiscalia, però, no la creu i continua demanant 6 anys de presó perquè pensa que ella es va quedar 60.000 euros procedents de les multes d'urbanisme que ella era l'encarregada de cobrar. La seva defensa, en canvi, ha dibuixat un panorama de descontrol i errors administratius a l'Ajuntament d'Artà. S'aferra a la declaració dels pèrits que diuen que no es pot assegurar que aquests doblers que es varen pagar a l'Ajuntament no siguin encara dins l'Ajuntament. També diu que tal vegada ella va ser negligent o poc curosa, però que no és una lladra i que quan ella estava de baixa varen continuar apareguent sobres en doblers a calaixos de l'Ajuntament. Per tot això, demana la lliure absolució de la funcionària. Francisca Palou Bernat no se apropió de tal cantidad ni de ninguna otra, ni actuó, como dicen las acusaciones, con la finalidad de obtener un lucro ilícito. A lo sumo, fue negligente en la custodia, pues habitualmente, en lugar de acudir inmediatamente al banco para proceder a su ingreso en cuenta, depositaba el dinero en sobres en un cajón de su escritorio, donde permanecía durante periodos prolongados, de donde incluso llegaron a caer al fondo de la cajonera, y o un tercero se apropió de los fondos públicos. ¿Cuándo se dio cuenta el ayuntamiento? ¿Se dio cuenta en algún momento por la señora Palou? Porque les dijera, yo es que mire, es que había cobrado este dinero y ahora no está en el cajón. Nunca pasó esto. Nunca hubo un descuadre, nunca hubo una sospecha de que otra persona pudiera coger el dinero de la señora Palou. Com dèiem, el judici ha conclòs fa pocs minuts. Demà, però, està citat el jurat, li entregaran l'objecte de veredicte i començaran a deliberar sobre la innocència o la culpabilitat de la funcionària.